Brian, no sé si te'n recordes, vam parlar fa un anyet i esteu participant a la main round per anar a Eurocopa i ara torneu a estar en una main round, però ara per un Mundial. No sé quines són les sensacions després de tot això. Bueno, les sensacions són excel·lents, òbviament. No ens esperàvem tornar a passar una altra ronda, sí que és veritat que anàvem amb molta confiança i sabíem que podíem guanyar 2 de 3 partits 100%, però vam anar per guanyar els 3, com és habitual. Però bueno, era molt difícil guanyar a Dinamarca, però mira, al final vam trobar aquest premi, no? No sé, ara parlaves això, que no us esperàveu potser aquests resultats. No sé si també l'haver tingut aquella primera experiència amb una main round, que us vau enfrontar a seleccions com Portugal i Holanda, no sé si això també us va ajudar a nivell d'equip a afrontar aquest tipus de partits de manera diferent ara. Sí, òbviament, tots aquests partits que vam jugar a la main round ens van sumar molta experiència, jugar aquest tipus de partits contra rivals. Al final et fan sumar experiència i sobretot doncs això, minuts, no? De jugar contra aquests equips d'Europa que són molt físicament i al final vam Portugal i dos baixos que ens exigien moltíssim. Llavors, clar, si ara hem d'anar a jugar una fase amb seleccions a priori més fluixes a nivell de rànquing, doncs clar, t'ajuda moltíssim, òbviament. No sé com recordes el primer partit. Suposo que tampoc us esperàveu aquell 10-0 a Escòcia. És veritat que Escòcia era una selecció que no se sabia molt sobre ella, que era una selecció que estava en un rànquing una mica més baix, però us esperàveu això? Aviam, un 10-0 no t'ho esperes mai, jo crec, no? Sí. És veritat que al futbol sala hi ha molts gols, però un 10-0 no ens ho esperàvem, òbviament. Esperàvem endur-nos al partit, òbviament, doncs com vam fer a Xipre, que vam jugar contra seleccions com Estònia o Irlanda del Nord, però van ser resultats molt justets, és a dir, inclús vam guanyar al final del partit, als últims segons, sempre. Però ja et dic, va sortir com molt rodat des del principi, vam sortir superenxufats, van anar caient els gols, no sé si ells també estaven una miqueta a l'expectativa de què passava i no amb tot, no sé, després sí que és veritat que contra les altres seleccions van anar una mica millor, jo crec, però jo crec que els vam privar des del principi del partit i vam marcar les oportunitats que vam tenir, també et dic, o sigui, és molt de tema d'efectivitat. No sé, Brian, si el vostre és una qüestió mental o és una qüestió de que us coneixeu tant que ja els partits són més fàcils d'afrontar. Jo crec que és una barreja de tot, és a dir, portem ja ara uns quants anys treballant tots junts, han anat entrant i sortint alguns jugadors, però el nucli, la gran majoria ja hi érem, des que està el talent, i llavors, és la feina ben feta des del principi, des que hi va entrar, mentalitzar-nos de com hem de jugar, de com s'han de jugar aquest tipus de partits, sobretot basant-nos en fer una bona defensa, i després d'això, el que parlàvem abans, no? L'experiència que et dona jugar aquests tipus de partits, minimitzar errades, sobretot, que a Europa una errada és un gol quasi 100%, i això és el que tenim molt clar. També ens han ajudat molt aquests nanos que estan enxufadíssims de segona i de segona B, que la veritat que es nota, que estan... que, viuen d'això ara mateix, aquests 2 o 3 jugadors que tenim, uns que juguen a segona B, però que compaginen amb feines i donen un salt de qualitat a l'equip, la veritat, i la setmana d'entrenaments anterior al premundial va ser brutal, o sigui, molt nivell. Ho teníeu clar, Brian? Que abans parlaves que potser hi havia partits que no us esperàveu poder guanyar o poder competir d'aquesta manera, però us esperàveu de veritat? Teníeu aquesta confiança de podem anar a la main round? Sí, nosaltres teníem la confiança de passar de ronda. Jo crec que ja vam demostrar que competint com animals seríem capaços de passar de ronda. Ara, em dius, t'esperaves marcar 20 gols a favor i només encaixar 3 en tot el premundial? Doncs no, ni jo, ni jo diria que ningú d'aquesta selecció.
Però bueno, és lo maco que té, no? Que al final no parem de sorprendre, no? I venien de 2 amistosos contra Alemanya que va ser com un abans i un després, perquè potser sí que semblava que estàvem aquí dalt i ens van donar un cop de realitat perquè Alemanya és una selecció que ve fortíssima i és un altre nivell, però ens va anar molt bé per encarar aquesta fase. És que just anava a preguntar per aquests 2 amistosos, perquè és veritat que són 2 amistosos que no acaben de sortir del tot, no? Que hi ha coses que no acaben de funcionar, i ara, com dius, és un cop de realitat per vosaltres. També suposo que ara ja sou un rival més respectat en aquest sentit i que hi ha equips que sí que volen jugar amistosos amb vosaltres o us volen posar a prova amb... Sí, el que vam notar amb Alemanya és que ens tenien molt estudiats. O sigui, un equip molt treballat, físicament fortíssim, jugadors que juguen a primera italiana i juguen una barreja de brasilers també, nacionalitzats, argentins. Llavors, un equip que està fent les coses molt bé i ens teníem molt estudiats. Llavors, nosaltres veníem d'una dinàmica de jugar amistosos contra seleccions, potser el nostre nivell pot ser més baix, potser una mica més alt. Vam jugar contra Moldàvia, però està en una fase una mica crítica també, pot ser Moldàvia, i vam guanyar. I clar, ens arriba Alemanya, que està pujant bastant, i potser anàvem amb aquella expectativa de dir, bueno, aviam què passa, potser els podem guanyar. Però vam trobar-nos amb un cop de realitat, que és que si no fem les coses bé i no juguem com vam jugar a main round i com hem jugat aquest premundial, qualsevol ens pot passar per sobre. I qualsevol, perquè Alemanya no és una selecció qualsevol, si al final és una selecció molt potent a dia d'avui. Quin mèrit li dones, sobretot, Brian, al futbol sala, que sempre hem parlat que és una secció o una part de l'esport andorrà que tampoc té molta visibilitat, que normalment no se li dona potser la difusió que se li ha de donar. Ara esteu aconseguint coses molt grans. No sé si ja és una mica donar un cop sobre la taula de escolta, estem aquí, nosaltres també podem fer cosetes. Sí, aviam, nosaltres ho fem perquè ens neix i ens agrada aquest esport. Òbviament que podem donar una bona visió i una bona imatge d'aquest esport sempre serà benvingut, no? Però nosaltres ho fem perquè ens agrada, perquè ens apassiona i no ho fem per ni donar cap cop sobre la taula ni res. Nosaltres sabem quin esport juguem, sabem que no és només aquí a Andorra, que el futbol sala és molt... no està ben... O sigui, no està tan vist, potser, com d'altres esports, o sobretot com el futbol, però bueno, és algo a nivell mundial, saps? Llavors, aquí a Andorra, doncs, nosaltres anem treballant en silenci, fent la nostra feina. Al final, la majoria, el 80% som amateurs, treballem 8 hores al dia i ens impliquem quan hi ha selecció, ens impliquem una setmana abans entrenant cada dia i perdent 3-4 hores al dia. I bueno, això és el mèrit no? que ho fa i ho fa perquè tenim aquest esport realment. També és que sou una selecció 100% andorrana, perquè és veritat que ara parlaves de que hi havia seleccions que nacionalitzaven a jugadors, això també té mèrit. Sí, òbviament. Mira, t'explicaré una anècdota, perquè al final vam coincidir amb els de Malta a l'hotel i vam intercanviar una samarreta amb el número 10 de Malta, que era el jugador que movia tot l'equip, no? Una mica, jugador brasiler. Aquest noi porta 5 anys residint a Malta o 6 i als 5 anys ja li poden donar el passaport. Clar, que això no passa. Clar. Si no, vull dir, llavors, també és veritat que està en un equip allà que juga Champions, que el paguen, que es dedica a això només. Si tens un o dos jugadors que et fan augmentar la qualitat de l'equip d'aquesta manera, tota la resta va una miqueta darrere, saps? És com que fa millorar bastant l'equip. I en el nostre cas no tenim actius de jugador estranger, és a dir, el que tenim són jugadors que han jugat des de ben petits al Sant Julià, que han anat creixent, que han anat jugant en diversos equips i que tenen un potencial extrem, o sigui, brutal, com és el cas de l'Adrià Blat, el José Segura, etc., que ho estan aprofitant ara mateix, perquè jo estic segur que molts de la meva generació s'ho haguessin fet en el seu moment. Segurament també podríem haver viscut aquest tipus d'experiències, però bueno, són altres temps i t'has d'atrevir també, perquè no és tan evident, no? I en cas són aquests jugadors que estan agafant andorrans, que estan agafant experiència en aquestes lligues i estan
fent pujar el nivell de l'equip, òbviament. Just anava a preguntar per la Driblat, no sé com el veus també, estan a segona divisió tan exigent, ja es dedica professionalment pràcticament al futbol sala, que és algo molt complicat, com dius. No sé si ell és una mica, com et veus el seu nivell, si pot ser una mica un jugador insígnia perquè els que vinguin després puguin creure en que el futbol sala pot ser un esport per ells també. Home, sí, jo crec que l'Adri ha de ser un referent ara mateix pels més joves, no? Perquè se n'adonin que si treballen bé i tenen les qualitats també poden arribar a jugar, però que es poden arribar a categories més altes, no? Òbviament no es paga el mateix que es paga en un futbol i has de deixar moltes coses enrere i t'has d'atrevir a donar aquest pas. I el que ha fet l'Adri i molts altres que han de donar aquest pas i jo els valoro moltíssim. És a dir, l'Adri té un potencial que és tremendo, és un jugador que ens ha portat molt, òbviament, i tenir l'experiència que està agafant ara aquí a segona divisió, que a part estan lluitant per pujar a primera divisió, no és que estiguin a la part baixa, sinó a segona posició, saps? Llavors, clar, òbviament això t'aporta moltíssim a l'equip i entrenar a un altre ritme, perquè és que si vas a tram és que no el pots ni defensar, saps? Llavors et fa estar més enxufat a tu també, saps? Tornant al premundial, Brian, suposo, jo t'he de preguntar pel moment de l'Arnau, suposo que és complicat també a nivell anímic per vosaltres, perquè és un jugador molt important, és un dels veterans, i que li torni a passar una lesió com aquestes. Com va ser aquell moment? Com recordes aquell moment i què penseu en aquell moment? Doncs no et sabria explicar molt bé perquè va ser com molt estrany tot, saps? Perquè anàvem guanyant 5-0, faltaven 30 segons per acabar el partit, diria, i de sobte, com si res, es comença a queixar, mira cap enrere, com pensant que li havien donat un cop de peu, i comença a dir, m'he trencat, clar, les cares de tothom que estàvem a la banqueta amb un somriure ja pensant, hòstia, ja pràcticament ho tenim, ens hem classificat, estem guanyant 5-0 a Malta. Clar, tot es va descomposar. Allà va ser, què t'he de dir, anímicament ens va destruir a tothom. Teníem el seu germà allà al costat, que ha viscut tota la recuperació que ha tingut per arribar fins aquí, el fisio, el preparador físic. Hi ha hagut un treball conjunt entre staff de selecció, en FAF també, òbviament, i l'Arnau per poder arribar a aquest torneig amb les màximes garanties i la veritat és que semblava que havia arribat bé, és a dir, el primer partit havia jugat pocs minuts perquè el resultat permetia no descansar una mica i contra Malta havia fet un partidàs, que marca el primer, és que és un golaç. Clar, després, a falta de 30 segons, pots retreure que el podies haver fet descansar o no, però és que són coses que ja no val la pena ni pensar-hi, saps? Perquè ja he passat que no, i jo què sé, són coses que passen a la vida. Però, òbviament, ens va enfonsar bastant, no vam celebrar la victòria, jo crec que tothom al pavelló estava al·lucinant, en plan, aquests tios acaben de passar de segurament, i estan aquí molta gent plorant, envoltant l'Arnau i ens va fer guanyar molta força també per encarar el tercer partit i jo crec que ho vam fer tots una mica per ell també, no? Guanyar aquest a Dinamarca. Això t'anava a preguntar, clar, és un cop dur en aquell moment, però suposo que també va ser una motivació el fet de potser regalar-li la victòria, no?, aquesta contra Dinamarca. Sí, i tant, clar que sí, perquè òbviament ens agradaria que estigués amb nosaltres, no? Però, coses de la vida, no?, que es treu aquesta oportunitat. Però per nosaltres sí, ha de ser una motivació extra, ja anàvem motivats, però clar, amb aquesta lesió de l'Arnau vam anar més del 100%, ja et dic. I ara què, Brian? Què toca? Main round? Suposo que tens algun rival preferit? Jo sé que a tu t'agradaria tornar a jugar contra Portugal, però una Espanya, una selecció així, suposo que bé, no? També. Sí, òbviament. Portugal, jo crec que ja, com ja hem jugat contra Portugal, jo crec que ja podria escollir ara Espanya, per exemple, saps el que et vull dir? I a part, contra Portugal va ser molt curiós perquè vam estar parlant tu i jo, perquè jo, òbviament, els meus pares són de descendència portuguesa i jo he nascut aquí, però tinc molta família allà. I va ser molt curiós perquè vam jugar a una ciutat que està a 10 minuts d'on és la meva mare.
Llavors, he haver de demanar potser 20 o 30 entrades, no sé quantes vaig demanar, però clar, va ser espectacular allò. A sobre l'Aitor em va deixar el braçalet, va ser un moment emotiu, va ser brutal. Un moment que recordaré de la meva. Com ja has viscut aquesta experiència, ara una campiona d'Europa com Espanya estaria bé, no? Sí, a Espanya. O sigui, jo sempre dic que ja que hem passat de ronda i ens hem guanyat aquest premi, no? Pues, m'agradaria jugar contra els millors perquè és el que t'importaràs per la resta de la teva vida. Podria dir, no, que ens toquin les més fluixetes per tenir alguna opció. Hòstia, però és que és tan complicat. És que és aquesta. O sigui, justament t'anava a plantejar aquesta reflexió, clar, com a selecció que ets petita, que acabes de passar de ronda, pots jugar contra els millors, evidentment, perquè sempre agrada jugar contra els millors, o vols tenir aquestes opcions de per què no entrar en un mundial, que això seria ja paraules majors, però... No, o sigui, nosaltres ja et dic, anem pas a pas, o sigui, nosaltres òbviament sabem que tenim els peus a terra, sabem que ara la fase que jugarem és d'un altre nivell, o sigui, no té res a veure amb el premundial que hem jugat. Ens pot tocar una selecció assequible a nivell de rànquing com Moldàvia, perquè ens podria tocar Moldàvia, per exemple. Sí, podria guanyar Moldàvia. O no, perquè jo què sé... Sí, depèn de molts factors. No? Però clar, si ja et toca de bombo 1, et toca del top 10 d'Europa, són molt forts. Són molt top, llavors és molt complicat, molt complicat. És a dir, pràcticament impossible, però bueno, amb aquest esport ja hem vist que no hi ha res impossible, no poso la mà al foc per res, però òbviament són paraules majors, sí. Us agradaria tornar a jugar al pavelló de govern? En aquesta fase? Sí. No, l'experiència que vam viure allà va ser brutal. El primer partit amb la pista que ja estava va ser espectacular, però clar, és una inversió bastant gran. Jo entenc que és molt complicat. Després vam jugar allà amb unes línies posat, o blau, que no sabia si era bàsquet o de futbol sala. Bueno, va ser una mica raro, però clar, el pavelló que és el pavelló de govern no és el Serradell. Llavors, clar, és sempre... Ens agrada sempre i quan la gent vingui a animar-nos, perquè anar a un pavelló gran i que estigui buit, quasi millor jugar als Serradells, que hi ha menys graderia, saps? I omplir-lo, saps? També s'ha de tot això, saps? Ara vull tocar també el tema de l'ENFAF. No sé, Brian, aquesta temporada suposo que molt complicada pel tema de les lesions. Heu estat pocs efectius en molts partits. No sé com valores com està sent la temporada, a part d'aquestes lesions. Com ho estàs visquent? Bueno, jo visquent el meu primer any com a primer capità està sent bastant dur, la veritat, perquè bueno, hem tingut moltes baixes molt importants, la lesió de l'Arnau a principi de temporada, perdre un porter com és el Chavito, també és el futbol sala. Jo sempre dic que un bon porter és un 50%. Vam tenir la sort de que va venir Teo, però al principi va costar una mica i tal, i després quan ja es trobava bé i estava fent molt bons partits, també es va lesionar el genoll. És com que quan comences a aixecar, sempre trobem alguna pedra, però bueno, sí, està sent bastant difícil la temporada. Òbviament tenim ganes d'acabar de la millor manera possible i això intenta. Però ja et dic... Us heu trobat una categoria més exigent que l'any passat? Potser? No diria més exigent, perquè hem plantat cara, diria, a tots els equips de la competició. O sigui, potser el primer classificat, que és el Sant Joan d'Espí, és qui notes que té alguna més, que per això està allà dalt, saps? Però a la resta, és que ens hi podíem haver competit tenint una plantilla completa, que no haguem de jugar 30 i pico minuts a algun jugador, saps? Perquè al final, doncs, bueno, no és el mateix, saps? Jo crec que haguéssim competit bastant com vam fer l'any passat, però l'any passat era un projecte nou. Si haguéssim mantingut aquest equip de l'any passat a aquest any, jo crec que aquest any podríem haver quedat entre els primers ben tranquil·la. Però bueno, mira, són coses al futbol i una temporada més de transició. L'important és mantenir la categoria, que ho tenim quasi a tocar, i ja està, ja pensar a futur. Sobretot sobre aquest futur, Brian, no sé què li demanaries també a aquest projecte de l'ENFAF perquè sigui potser més solvent o no sé si és la paraula solvent o
o que pugui tenir opcions d'algun dia estar en aquesta segona B, que suposo que és un objectiu també prioritari o important? Aviam, és complicat, perquè tenir un equip per pujar a segona B pràcticament hauries de tenir el gruix que tenim a la selecció. Llavors, van pujant, ara l'any que ve segurament pugen juvenils, també segurament ho deixa algú. És com que hi ha sempre un rodatge que no acabes mai de formar un equip fiable al 100%, saps? I aquesta categoria no perdona. Llavors, si no estàs des del principi focalitzat en quedar primer o no comences a guanyar des d'un principi, ja després és com molt difícil, estàs allà però no estàs, saps? Llavors, si s'hauria de fer un bon projecte amb cara i ulls per voler assolir aquest objectiu. És molt difícil perquè com a jugadors no en tenim, crec, aquí a Andorra tants per poder lluitar per això. Saps el que vull dir? Però bueno, és intentar-ho, però bueno, que és un cicle, al final hi ha gent que marxa, hi ha gent que entra i això seguirà sent així i així serà. No sé, Brian, si també la solució pot ser, no sé com, ho desconec, però que aquesta gent que vingui o que vulgui venir a l'ENFAF que tingui un incentiu també per jugar. Suposo que això, jugueu perquè us agrada, això primer, però segon, no sé si un petit incentiu seria una motivació extra perquè, no sé si la paraula és compromís, però la gent vulgui estar i vulgui jugar a l'ENFAF. Potser t'estic posant en un berenjenal que no vull que entris, però... No, jo em mullo, no tinc cap problema. Jo, mira, sincerament, diria que està... Tens? Hola. Espera, que t'he perdido. Espera un segon, que s'ha parat. Ara, torna, sí. Et deia que dels 10 anys que porta entre Sant Julià i Espa, jugant a la mateixa categoria, que la gent està aquí i té un compromís brutal, és a dir, i no ens paga, saps el que vull dir? O sigui, i ens comprometem com si ens paguessin. I a més, si et paguen, el compromís ha de ser encara més. Ja t'obliga a no poder fallar, no poder saltar-te un partit, perquè potser ja tens un contracte i si no et paguen, etc. Òbviament, si tu pagues bé, pots portar jugadors de fora, però a dia d'avui ho veig superinviable. Però perquè el futbol sala no és la prioritat ni ho ha sigut des que va haver-hi l'equip que va jugar a segona i no sé si va jugar també a primera i tal, que va sortir malament al final. Llavors tampoc ara mateix no ho serà, crec. Ha d'haver-hi algú per darrere amb molts diners i una mica boig per voler fer això, perquè ara avui el futbol sala és una miqueta un fons perdut, perquè no heu buscat molts patrocinadors o no sé, alguna manera de poder portar jugadors que pugin al nivell de l'equip, que tingui, bueno, que ens faci això de pujar a segona B realment. Perquè si no seran... Cada any estarem allà, però bueno, ojalà tant algun dia que es pugui donar, ja et dic, però bueno, serà... I ara ja, parlant ja per anar acabant del teu futur, Brian, sempre t'ho pregunto, però fins quan, Brian, tenim al futbol sala? Suposo que vols continuar uns quants anyets més, però no sé com planteges el teu futur. Ja et vaig preguntar un cop si t'agradaria jugar a la Lliga Nacional, no sé com ho veus, però explica'm una mica com veus aquests pròxims anys. Ara que ets primer capità de l'ENFAF, suposo que també marcaràs una jerarquia també a l'equip i vols també continuar aquest projecte, però com veus el teu futur? Aviam, jo a dia d'avui no et sabria dir com veig el meu futur, sincerament. O sigui, no et sabria dir si continuaré, si l'any que ve continuo al PAF, si deixo el futbol sala o si em vaig a sincerament. Abans potser veiem d'altres ulls veure a la Lliga Andorrana, saps el que vull dir? Potser no ho veia tan clar, deies que jo aquí no acabaré, però sí que és veritat que
segons el nivell de vida que vas portant i el tipus de compromís que vols tenir, els caps de setmana que perds jugant aquí a l'Enfaf, que si tens família, doncs són moltes hores que perds. Llavors, jugar a la Lliga Andorrana és una opció per tenir això els caps de setmana, jugues entre setmana, és diferent. Òbviament, el nivell, bueno, segurament no hi ha el nivell que hi ha a tercera nacional, això és evident, no? Però bueno, hi ha 2 o 3 equips que tenen fort a nivell i la resta pues, et competeix també una mica, però bueno, és tot, no sé, analitzar-ho bé, saps? A dia d'avui vull acabar bé la temporada amb l'Enfaf de la millor manera possible, perquè a nivell personal ha sigut dur, a nivell jugador em refereixo, perquè, bueno, ja et dic, primer any de capità i gestionar moltes coses, emocions i, bueno, frustracions, que hi ha hagut coses al mig, i ja et dic, volia acabar aquesta temporada bé i la temporada que ve ja ho decidirem, tu. No tinc cap cosa al cap ara mateix. Jo ara et plantejo un repte, vale? Jo sempre soc de reptes, ja ho saps. Si acabeu entrant al Mundial, que és una cosa molt boja, però ya lo ponemos en la ecuación. Si acabeu entrant al Mundial, que seria una cosa històrica, la veritat, tu et proposaries fer alguna cosa? Hauria de ser algo molt boig, perquè clar, anar al Mundial és... Defineix boig, clar, perquè jo rapar-me em rapo de mas. No, rapar és una cosa molt fàcil, però no sé si tatuatge, coses d'aquestes. No descarto, lo del tatuatge. O sigui, no, em vaig fer quan tenia 18, no, potser més. Perquè és algo que realment tampoc m'apassiona, saps? I no trobo la motivació per fer un tatuatge. No, o tirar-te en puenting, no sé si ho has fet ja, però tirar-te... No ho he fet. No està... Diu que amb l'edat... O sigui, semblo un puto viejo, però no ho soc, però és veritat que amb els anys guanyo molta por a aquestes coses, tio. Ja, potser fa 10 anys em tirava i punto, però ara em plantejo tirar-me de fer puenting i és que m'ho repenso moltíssim. Però bueno, em podria animar si va ser un puenting o tatuar-me, això sí. I et llanço l'última ja per acabar. Digue'm els 2 equips que vols al grup de la main round. La main round? Doncs mira, diré dos vessants, ¿vale? Per tenir alguna opció de quedar segona, et diria potser Moldàvia i diria de Bombo 1 potser alguna així, jo què sé... Una Polònia, una Croàcia, algun equip... que segurament ens pintin la cara, però no tant com a Espanya, saps? I després, l'altre vessant, ja posaria Espanya i posaria, jo què sé, pot tornar a tenir Alemanya. No sé si podríem agafar Alemanya o ja seria del nostre grup. Crec que podeu agafar Itàlia també perquè ha baixat el Bombo 2, si no m'equivoco. No sé si ha baixat el rànquing. O 2, ojito, Però bueno, que van empatar contra Alemanya fa poc, A Alemanya van empatar 1-1, o sigui, perquè vegis on està Alemanya. Sí. Per això et dic que Alemanya per tenir una... I Espanya, no? Sí. Però i Espanya m'agradaria molt Espanya i ja està. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Brian. Un plaer. Que tant de bo passi. Que tinguem una Espanya aquí, jo crec que seria algo brutal. Segur que emplenaríem el pavelló, si fos el pavelló de govern emplenaríem segur. Gràcies sobretot per representar el futbol sala, perquè és veritat que sempre parlem que els esports minoritaris necessiten una mica més de veu i crec que esteu fent molt bona feina i crec que això s'ha d'admirar. Doncs res, gràcies a tu també per donar-nos visibilitat. Sé que ha sigut un any complicat amb l'Enfaf i que no ve de gust menjar molts resultats. Però bueno, quan són coses positives sempre està bé donar-li. Jo crec que feu el que podeu, també heu tingut moltes lesions, temporada complicada, no és fàcil anar amb 5-6 jugadors als partits. També jo crec que feu una cosa que us ha d'agradar molt el futbol sala per gastar el que dius tu el cap de setmana, viatjar, no és fàcil. I t'entenc com a primer capità, jo que he estat capità algun cop en algun lloc, sé el que es pateix i és
És complicat, és complicat. És durillo, però bueno, de tot s'aprèn. Sí, no, que evidentment. ningú t'ensenya, o sigui, no, ningú neix ensenyat, saps? Sí, Vull sí, dir, sí, sí, sí. i que ja està, gràcies a tu un cop més i espero parlar per una futura, Home, no sé, mira, jo t'aviso, si anem al Mundial jo em tiro en puenting amb tu. És a dir, no Vinga, passa va, res. home. Vinga, va. Perfecte.